treball bàsic del folar namasté. He muntat una base de mig punts alts i ara us mostraré com fer els punts ras i la seqüència de mig punts alts que es segueixen. Llavors, he acabat amb mig punt alt, faig una cadeneta per girar i ara em toca una sèrie de punt ras agafant només el fil del darrere. A veure si es veu bé. Que vaig a enfocar-ho bé. Aquí. Val. Tenim els punts, que són aquests. Aquest d'aquí és el fil del darrere, aquest d'aquí és el fil del davant. Fil del darrere, fil del davant. Darrere, davant. Nosaltres només ens interessa, a partir d'ara ja, en tota la feina, només el fil del darrere. Per tant, per fer el punt ras, ficaré el ganxet en el fil del darrere i faré el punt ras a sobre. Tornaré a ficar el ganxet en el fil del darrere i faré el punt ras a sobre. I em porto 2. 3. Recordeu només el fil del darrere. 4. 5. 6. 7. Que se m'escapa això. 8. 'Torno a agafar només el fil del darrere. 9. 10. Només el fil del darrere. 11. 12 i he fet 13 perquè veig. Així, només el del darrere. Així, val. Llavors, en principi això ens quedaria així. Aquesta és la visió que tenim del punt per aquí i la que tenim del punt per aquí. Ara, conforme anem treballant, veurem com va variant. Llavors, ara toca una filera de mig punt alt. Doncs llavors, per tant, pujo amb 2 cadenetes i continuo treballant només agafant el punt de darrere, el fil de darrere del punt. Llavors, em salto aquests 2, agafo el fil del darrere del punt, en aquest cas estic treballant sobre el punt ras, sempre mireu el punt així, i fem mig punt alt. Tornem a agafar només el fil de darrere i fem mig punt alt. Sempre el fil del darrere. Tota la feina del folar namasté és agafant només fils del darrere del punt. No agafem mai el punt sencer. Si no, no ens quedarà el dibuix que volem. Veieu que va sortint? Aquí. Aquesta cadeneta que es veu aquí és perquè estem agafant només el fil del darrere. I per la part del darrere es veu així. Ara us ho ensenyaré millor. A veure, que acabo aquesta filera. Ara, el que toca, he acabat tota la filera de mig punt alt. Fixeu-vos com ha quedat això. Per la part del davant, per la part del darrere. Queda molt bonic i queda elàstic. Val? Llavors, ara farem una cadeneta perquè ara toca fer la sèrie de punt ras. I repeteixo, no vull fer pesada, repeteixo, només agafant el fil del darrere, és important. Val. Cosetes, doncs quan faig la cadeneta, aquesta d'aquí, si veieu, jo hauré de treballar en línia amb la cadeneta que acabo de fer en aquests fils d'aquí. Sí.
aneu al tanto, no us confongueu aquí o aquí, val? I agafeu algun fil que no toca. Llavors, aquesta és la part més senzilla. Quan està fet el punt ras a sobre del mig punt alt, es complica una mica la visió perquè hi ha dos possibles llocs on es pot picar sobre una cadeneta i sobre el seu fil del darrere. Després us ho ensenyo. Però heu d'anar sempre, vosaltres heu de seguir sempre la línia que marca les cadenetes que feu per girar, que és aquesta. Així no us anireu ni cap a un costat ni cap a l'altre del teixit. Som-hi. Vaig a fer la de punt ras. Si voleu, podeu posar-vos un marcador a l'inici i al final. En el patró està explicat, val? Perquè aquests punts d'inici i de final sempre queden més amagadets. I com a més només estem treballant un dels fils del punt, encara apreta més. Si veieu que us queda el teixit molt apretat, us recomano que utilitzeu un ganxet una miqueta més gruixut. Perquè si no arribarà un moment en què no podreu entrar dintre del punt. Perquè el punt ras, al ser també molt tancadet i molt petit, a vegades fa difícil la feina si no sou ganxilleres experimentades. A veure. Però el treball és senzill, com podeu veure. Només es tracta d'anar treballant el fil del darrere. Cert és que jo em pensava que era molt més senzill i les meves nenes ganxilleres de Namasté em van fer veure que no, que hi havia alguna dificultat afegida, que és la que us estic explicant ara, per això he fet el vídeo. I és aquesta. Jo he de seguir la línia d'aquesta cadeneta. Per tant, he de treballar aquí. Val? Quin és el problema o el que us pot fer dubtar? Doncs que en aquesta part d'aquí del teixit es dibuixa una altra de cadeneta. Veieu? Hi ha aquesta i després hi ha aquesta d'aquí, que es va dibuixant també un cop heu treballat sobre el mig punt alt. Nosaltres hem de romandre fidels aquí. Aquesta cadeneta d'aquí, doncs jo he d'anar a aquestes que hi ha just aquí. La que segueix a la meva cadeneta, aquest dibuix d'aquí. Llavors, ara he de fer mig punt alt. M'ho encaro bé, poso els ditets de manera que es vegi bé la trena per no anar-me'n a la del darrere, agafo vaga i entro en el fil del darrere. Que m'equivoco? No passa res, es desfà i es torna a fer. Val? És important tenir aquesta tranquil·litat, no ens va la vida amb això. Desfaig i torno a fer tantes vegades com calgui. I inclús desfaig fins al final i començo la peça. Cap problema. Si us estressa, ho deixeu, ho aparqueu, ho torneu a agafar en un altre moment, un altre dia. Això no està fet per estressar-nos. Això està fet per gaudir-ho i desconnectar. A l'inici de la peça Namasté, d'aquest polar, com els punts són poquets, sembla que hagi de ser més difícil o que es trigarà molt en acabar,
però ja veureu que conforme la peça va creixent, cada vegada és més senzill teixir i a més li agafeu més pràctica. Ara, tornaria a tocar la sèrie del punt ras. Veieu, aquí és molt més fàcil perquè aquí no hi ha confusió. No hi ha una trena aquí que et digui que potser hauries d'agafar un altre fil. Val? Llavors, sempre és el punt del darrere. Perdó, així. Agafo el punt del darrere i faig punt ras. No agafo vaga ni res. Agafo una vaga per passar-la directa. Queda així. A veure, que es vegi bé. Aquest seria el punt per la part del davant i aquest per la part del darrere. Particularitat, que és elàstic. I sempre torna seguint. Espero que us hagi estat d'utilitat i ens veiem. Gràcies.